El cap de setmana ja no va començar bé per al Lleida Esportiu, ja que en l'altre front obert, el play-off d'ascens del filial a primera catalana tampoc hi va haver un bon resultat. De fet, l'1-2 amb el que va acabar el partit, jugat a l'annex contra el Sant Ildefons, complica i molt les opcions dels blaus, que van acusar la seva inexperiència. Mal resultat el que va obtenir el Lleida B en el partit d'anada de la promoció d'ascens davant el Sant Ildefons. L'1-2 obligarà els blaus a tirar d'èpica i encomanar-se a la remuntada a Cornellà. Tot es va començar a torça al primer minut, quan Canti, aprofitant un servei de banda, feia el primer de la tarda. El gol va deixar tocat als blaus i al quart d'hora els visitants feien el segon. Llobet, des dels 11 metres, no fallava. El Sant Ildefons es mostrava com un equip més veterà i combatiu, però a poc els blaus es van anar refent i al minut 39 Miranda escurçava la diferència. El gol va donar confiança als lleidatans i d'aquí fins al final del partit van fer mèrits per fer l'igualada. Va aparèixer el joc combinatiu i la qualitat dels jugadors, i amb aquest panorama els blaus tenien les de guanyar i els visitants les de perdre. Però coses del futbol, la pilota no va voler entrar. La més clara la va tenir Esteve, de penal, però el seu llançament el va aturar Martínez. El resultat final deixa una eliminatòria certament complicada, però falten 90 minuts i tot pot passar. A nosaltres ens ha de fer créixer. Com dèiem quan estàvem parlant aquests dies, un equip molt jove, gent tirat de veterania, s'han trobat amb els gols només començar el partit, amb jugades molt aïllades. Són jugadors molt joves, que tenen qualitat, per jugar als categories que estan jugant, però el factor competitiu l'han d'anar assumint i això, a poc a poc, ho aconseguiran, perquè són molt bons jugadors, tenen molta qualitat i amb el treball que estem fent no hi ha cap dubte que la setmana que ve lluitarem per intentar donar la campanada, tot i que serà complicat, però queda un altre partit. Nosaltres això ho hem d'aprofitar al màxim i no està res tancat encara. Tot es decidirà al partit de tornada que es disputarà aquest cap de setmana a Cornellà.